Copons ha estat aquest diumenge a l'escenari del Rutatàs del Parc Agrari de la Conca d'Òdena. Una passejada de 13 quilòmetres apta per tothom i amb parada en 11 punts on els participants han pogut degustar diferents productes del Parc Agrari en format de tapes acompanyades de vins i cerveses de la zona. Avui hem fet la primera Rutatàs del Parc Agrari de la Conca d'Òdena i això és impressionant, la rebuda que ha tingut per part de la gent i el contents que sembla que van marxant a fer la ruta on trobaran els diferents productors que formem part del Parc Agrari. La ruta ha començat a Copons i ha arribat fins la Mallola, a Santa Margarida de Montbui, i la sortida s'ha fet esglaonada en petits grups que han pogut retornar al punt d'inici amb servei de bus gratuït. Estem molt contents perquè s'han omplert totes les inscripcions, fins i tot una mica més del que havíem posat com a límit en primer lloc. Hi ha entre 200 i 210 persones que doncs, ara mateix ja han passat per aquesta primera parada aquí al Sallent a Rossell i faran tot el camí des de Copons fins a Can Mercaderet. Hem vingut perquè crec que serà interessant, o sigui, això d'anar coneixent els diferents productors o gent que està per aquí fent coses i de passada veus el territori, que si no, no el veus. Te'n vas a visitar les Amèriques, per dir-ho d'alguna manera, i no veus a casa. Em sembla molt bona iniciativa, tot just comencem, però em sembla que ha de ser molt xulo i que està molt bé iniciatives com aquesta. Perfecte. El Rutatàs de Copons s'ha fet després de la tercera mostra de productes que es va realitzar la setmana anterior a la plaça Sant Miquel de Capellades. Totes dues activitats formen part de les iniciatives que impulsa el Parc Agrari de la Conca d'Òdena amb les diferents institucions públiques.